Hola, sóc Rosa Lloret Montell i vinc a parlar-vos del projecte Natura coneixent l'ADN, idees bàsiques en genètica i epigenètica. En aquest vídeo, en primer lloc, farem una breu introducció. Explicarem els objectius del projecte, després explicarem el desenvolupament del projecte i acabarem amb unes conclusions. En l'actualitat, el camp de la genètica està experimentant enormes avanços. Un dels més curiosos és el cas de l'epigenètica, disciplina que s'encarrega d'estudiar canvis heretables en l'ADN que no afecten a la seva seqüència, però sí a la seva expressió. Aquests canvis poden modificar-se per la influència de l'ambient. Per tant, aquest fet posa de manifest que a través dels nostres hàbits podem modificar l'expressió dels nostres gens, i això pot tenir un important impacte en la nostra salut. Els objectius fonamentals del projecte eren que els alumnes conegueren el funcionament de l'ADN, així com la importància de cuidar-lo a través de l'epigenètica. D'aquesta manera, es va destacar la importància de mantenir uns hàbits de vida saludables per tal de cuidar l'ADN i reduir així les probabilitats de patir certes malalties. Es va treballar amb dos nivells educatius diferents, alumnes de primer de batxillerat de l'IES Doctor Lluís Simarro de Xàtiva i alumnes de sisè de primària del Col·legi Jacinto Castañeda, també de Xàtiva. En la primera fase del projecte, donat que els alumnes de batxillerat ja dominaven conceptes bàsics sobre genètica, es va fer un taller en el que els propis estudiants es van extraure el seu ADN i van poder observar-lo. També es va fer una sessió en la que es va parlar del concepte d'epigenètica i la seva importància en el desenvolupament d'algunes malalties. En la segona fase del projecte, els alumnes de batxillerat van elaborar l'experiment d'extracció de l'ADN amb els alumnes de sisè de primària, perquè aquests pogueren observar el seu propi material genètic. A més, durant aquesta sessió, els alumnes més majors els van parlar als menuts de les principals funcions de l'ADN, així com de la importància de cuidar-lo a través dels hàbits de vida. Per finalitzar, els alumnes de batxillerat van dissenyar un joc basat en preguntes i reptes relacionats amb els coneixements adquirits durant el projecte. En aquest joc, els alumnes de primària van poder demostrar tot allò que havien après al llarg de les diferents sessions de forma lúdica i interactiva. En conclusió, es pretenia transmetre als alumnes idees bàsiques com l'ADN és una molècula que determina les nostres característiques, la seva expressió pot variar si es produeixen canvis epigenètics, és important mantenir uns hàbits saludables per cuidar el nostre ADN i fins ací la presentació del projecte. Esperem que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció.